Brigitte Baer és una dona fascinant, que té una vida que podríem dir amb moltes vides i amb moltes feines i professions. Ella va néixer a París i és filla de la burgesia parisina i prové d'una família d'editors, i la primera part de la seva vida, diguem-ne, la va dedicar al món editorial. A partir dels anys 1975-76 la van cridar per fer l'inventari del llegat Picasso. Això és una data molt important, aquest encàrrec, perquè canvia l'orientació de la vida de Brigitte Baer. De cop i volta es troba immersa en la catalogació del llegat Picasso i comença a catalogar sobretot l'obra gràfica de Pablo Picasso. Aquí neix una mica la seva passió i el seu, sobretot, gran coneixement per aquesta obra, perquè pot tocar el material de primera mà. Tant és així que aleshores, als anys 80, la galeria Kornfeld, que és qui havia editat ja per primera vegada alguns dels catàlegs de l'obra raonada de Pablo Picasso, li va encarregar que acabés aquesta tasca. Els dos primers volums els havia fet Bernard Heiser, i aleshores el que fa Baer és començar a treballar a partir del tercer volum de l'obra gràfica. Ella, aleshores, com que té molt de material degut a aquesta primera feina que havia fet durant el llegat, comença a fer aquesta catalogació d'una manera extensa, obsessiva, detallada, es posa en contacte amb els tallers de gravat, amb molts museus, i comença aleshores, doncs, a fer aquesta tasca de catalogació. Tant és així, tan extensa i tan brillant, podríem dir, és la seva feina, que un cop acaba, doncs, ella revisa el primer i el segon volum de Kornfeld. I de fet és una mica el que es pot apreciar en la part de les vitrines que veieu aquí, que seria, doncs, com la fàbrica de creació d'aquest catàleg raonat, que explica no només la feina de Brigitte Baer, sinó també una professió, que és la de catalogador d'obres d'art.